A Mallorca ha entregat avui els diplomes del programa Mentors 2014. La novetat és que aquests mentors són professionals de l'empresa ja jubilats que de manera gratuïta cedeixen el seu temps per ajudar a joves emprenedors. Avui de matí els han pogut conèixer. N'Alberto ha rebut avui el seu diploma del programa Mentors 2014 a la Cambra de Comerç. Ell ha posat en marxa a les Balears un negoci de fragàncies que s'inspiren en les grans marques de perfums. Durant 6 mesos ha estat assessorat per un professional de l'empresa ja jubilat que l'ha anat ajudant per dur endavant el seu projecte. Aquests mentors, entre cometes, formen Secot Balears, un grup de 12 empresaris sèniors de diferents àmbits que ofereixen voluntàriament i gratuïtament el seu temps i experiència per ajudar emprenedors. Y hay gente pues, que a veces con la idea que se piensa uno que es maravillosa es suficiente y la idea es una pequeña parte, digamos, de un proyecto empresarial. Realmente es el trabajo y contar también con método. Un asesoramiento de un empresario veterano pues te ayuda, te abre los ojos. Els emprenedors que també han conclòs el programa amb èxit van des d'una empresa colombiana que du cafè de primera qualitat a les Balears a una empresa de traduccions. De conocer un poco la dinámica comercial, la dinámica empresarial de la isla y de cómo movernos un poco dentro de esta dinámica. Fue una forma de, pues eso, de compartir experiencias y de aprender, ¿no?, de la gestión de otros y, bueno, a veces te falta gente con la que hablar, ¿no?, de tus problemas diarios de la empresa. El programa de mentors està patrocinat per Banco Madrid i enguany ja estan ajudant 5 nous emprenedors. L'empresari Vicent